Han fet una reforma del reglament intern i dins d'aquesta reforma han introduït unes noves categories per que la gent pugui apuntar-se i volem al final aconseguir en tot això que tot el món que es pugui vestir un traje contrabandista i sortir al carrer que siga membre de la fila. En una d'aquestes categories que hem incluït dins del reglament, del nou reglament intern. Evidentment, el que volem és que tots els que isquen el dia de l'entrada en la fila contrabandistes siguin membres de la fila. Pues, evidentment, tot el que vulgui eixir amb nosaltres té que apuntar-se a la fila. Si no s'apunten, pues, evidentment no podran eixir en l'entrada. No seran un membre de la fila.